Del 22 de juny a l'1 de juliol es celebra el Calella Film Festival i tenim aquí el director del festival i també el president de l'associació Rosewood, que són els que organitzen aquest festival. Jonathan Ruiz, director del festival, bon dia. Hola, bon dia. I Albert Guinart, president de l'associació Rosewood, bon dia. Bon dia. Aquest any és la tercera edició ja del festival i compta amb moltes novetats, oi? Sí, compta amb moltes novetats, sí. Aquest any, el primer de tot, hem fet el Women's Editions, l'any passat va ser els musical, i aquest any va dedicat al tema de la dona. Hi ha moltes dones directores, moltes dones actrius, moltes dones productores, que estan escollides per participar en el festival, per competir al festival. Aquest any també hi ha moltes activitats sorpresa, una d'elles és, per exemple, la pel·lícula It, que tindrà també un túnel del terror. Sí. Aquest any hem pensat també amb la canalla i farem la pel·lícula It amb sorpreses dins de la pel·lícula, però abans, una hora abans, obrirem taquilla i farem un túnel del terror perquè els més petits disfrutin d'aquest passatge. Algunes d'aquestes pel·lícules són grans pel·lícules que han sortit també, que han estat premiades pels Òscar, que per exemple Jo, Tònia. Quantes pel·lícules heu rebut pel Calella Film Festival per participar? Per participar, amb la secció Low Budget hem rebut més de 100 pel·lícules. Després està la secció Creative Rosewood Awards, que és una altra secció, que ara l'Albert explicarà quina secció és, també hem rebut moltes pel·lícules. Aquest any començarem el dia 17 amb les pel·lícules. Comencem amb les pel·lícules amb els Women's Editions. És pel·lícules dedicades a la dona o dirigides per una dona. Per exemple, tenim Jo, Tonya, que està protagonitzada per una dona. Tenim Los Archivos del Pentágono, que surt la Meryl Streep. Tenim Lady Bird, també, que és d'una dona. I el que tenim, moltes pel·lícules, en general també el creative o el low budget, tenim moltes pel·lícules dirigides i protagonitzades per dones. Aquest any el Creative Rosewood ha agafat més entitats, s'ha constituït ja com un concurs propi. Sí, exactament. En el Creative Rosewood hem pogut tenir ocasió de veure unes 40-50 pel·lícules per fer la selecció i són pel·lícules molt de nivell. Per exemple, hi ha la pel·lícula Jupiter Moon, que va ser la guanyadora de Sitges i que moltes vegades la gent no va tenir ocasió de veure-les perquè un cop donen els premis ja s'ha acabat el festival, o Matar a Dios va guanyar el premi del públic. En tenim pel·lis com Beach, dirigides, protagonitzades i guionitzades per dona, que també a Sundance va tenir molt d'èxit, i tenim pel·lis de molt nivell. Buscant un tema de creativitat, la veritat és que la polivalència és molt gran i també ens han vingut pel·lícules de tot el món, des de la pel·lícula de Marlina, que és una pel·lícula de Malàisia, que és una passada, ens va encantar, fins a Tiger Girl, que és una pel·li alemana protagonitzada per dos noies també amb molt de futur. Això són en general pel·lícules molt recomanables totes elles. Respecte al tema que parlàvem del Women's Edition, hem potenciat una mica també en el jurat doncs, que hi hagi més implicació femenina, llavors hi ha paritat absoluta, el mateix número d'homes que de dones al jurat, i sobre el tema de les pel·lícules aquestes, doncs, són les pel·lícules que han estat nominades als Oscars per protagonització femenina. Lady Bird, per exemple, va ser una de les primeres pel·lícules nominada a millor directora, no es van portar a l'Oscar però va estar a prop. I després, a fora del concurs i també amb els concursos, doncs hi ha molta participació femenina i bueno, estem molt contents amb això. Aquest any també hi ha molta integració amb les entitats de la ciutat, per exemple, hi ha col·laboració amb el Club Bàsquet Calella i també amb l'Associació de Comerciants. Sí, aquest any, com Calella és ciutat del bàsquet de la ciutat catalana, vàrem parlar amb ells i volíem fer un projecte amb ells, i llavors hem dit que el Beach Festival, ells faran el diumenge faran un torneig de bàsquet a la platja i vàrem parlar de ficar una pel·lícula de bàsquet, vam arribar a un acord i vam parlar de ficar Teen Wolf, del Michael J. Fox, que és un clàssic, que els nens petits no l'han vist, i després d'acabar de jugar al partit de bàsquet doncs podran anar a veure la pel·lícula. Després de fer una cosa molt xula, que és el Kid Festival. Llavors, a través d'iconos, tenen que adivinar quina pel·lícula és. Llavors, hem fet un diari i la gent tindrà que agafar el diari, mirarà l'icó de la pel·lícula i tindrà que escriure quina pel·lícula és. Si no saps quina pel·lícula és a través de l'icó, de l'icono, puedes ir a cualquier comercio que tendràs una pista relacionada con la pel·lícula que és. També es compta amb un jurat de gran nivell, tant nacional com fins i tot internacional. Pues sí, mira, per a Low Budget, primer dic que el Juli Fàbregas és el president del jurat, que s'ha posat en contacte amb el jurat i la gent ha respondido muy bien. Entonces, tenemos de jurado a Agustí Villaronga, nominat al Goya
bueno, guanyador de Goya i preseleccionat pels Oscars. Tenim Octavi Pujadas, que ara està fent una sèrie que es diu Cuerpo de Élite. Tenim a Cristina Brondo, tenim el presentador de Passapalabra, Cristian Gálvez. Tenim també a Jaume Balagueró, una de les estrelles director de pel·lícules de terror. Bueno, tenim un jurat de luxe que vindran a presentar, vindran el dia de la gala de inauguració i el dia de la gala a entregar els premis als nominats. A més d'aquesta gala d'entrega de premis de les pel·lícules, també comentàveu que hi haurà una festa de cloenda en la que també participaran com si fos un carnaval. Sí, en aquest cas també hem fet un acord amb l'Associació del Carnaval del Maresme, que són els que organitzen el carnaval, i llavors la nostra idea era que la festa que vam fer l'any passat de Gris, que va ser una festa que molt divertida, que aquest any guanyés un punt de professionalització, llavors s'ha contactat amb les escoles de dansa i tots els integrants que venen amb les carrosses del carnaval perquè vinguin. I la veritat és que està tenint molt d'èxit i ens estan confirmant, i es farà una festa a la sala polivalent de la fàbrica Llobet, i on hi haurà la competició doncs, de coreografies, de millor disfressa, tant grupal com individual, o sigui que gent particular que vulgui participar doncs, també poden participar. S'han d'inscriure a través de la web del festival i bueno, esperem que serà una festa també on hi haurà també tots els famosos que han repartit els premis, faran de jurat també del propi concurs de carnaval, o sigui que bueno, també molt contents amb això. I a més de totes les pel·lícules, totes les gales d'entregues de premi, també tallers i masterclass per part de Juli Fàbregas. Pues mira, tindrem un taller de, com l'any passat, Juguem a Actuar, que farà Juli Fàbregas, farem el dimecres i els dijous, amb els petits, també tindrà que apuntar-se a la web, perquè l'any passat es van trobar que va vindre molta gent de cop, i llavors aquest any se tindran que apuntar a la web el que vulgui, farem el dimecres pels més petits, de 8 crec a 12 anys, i de 12 a 18 el dijous, pels més grans. I després, el dissabte, tenim un membre del jurat que és Juana Martínez, que és directora de càsting de pel·lícules com Oro d'Agustín Díaz Llanes, Que Dios nos perdone, Toc Toc, i vindrà a donar una xerrada sobre el món del càsting. Doncs Jonathan Ruiz i Albert Guinart, moltíssimes gràcies. Tothom de Calella que vulgui ja sap que pot anar a veure totes les pel·lícules i també està convidat a aquest festival, a aquesta festa de cloenda de Carnaval.